Les persones venen molt trencades, molt trencades. Estem parlant de persones que fa molt de temps que no treballen, 2, 3, 4, però també hem tingut fins i tot 5 anys, una persona que porta 5 anys rebent nos rere nos, el que acaba realment és pensant que el problema el té ella i per tant són persones que arriben molt desanimades i que no creuen en si mateixes perquè contínuament la societat o l'entorn els està dient el que els hi falta i no el que tenen. Feina amb cor, el que intenta sempre perquè la persona agafi les regnes i senti que té força és molta feina i molt de cor. Sense les dues coses en equilibri no funciona, perquè molta feina acabaríem despersonalitzant-nos i només amb molt de cor podríem no sortir-nos-en. Si la persona té les eines i creu en si mateixa, multiplica les seves possibilitats de trobar feina, perquè és la primera que ja decideix que pot aconseguir un lloc de feina quan va a una entrevista. Amb les empreses, nosaltres el que entenem és que en primer lloc el que els hem d'oferir és professionalitat. I per tant nosaltres, tant si podem cobrir o no un lloc de feina o podem aportar candidatures, en 48 hores responem. Per tant, jo crec que des d'aquest punt de vista l'empresa ja té part de confiança en nosaltres quan veu la professionalitat. I després fem l'acompanyament a la persona, és a dir, aquesta empresa sap que ens té com a punt de referència si passa qualsevol incident amb la persona, perquè sobretot el primer i el segon mes són claus perquè la persona no torni a perdre la feina.